La Guàrdia Civil ha desarticulat i detingut una banda organitzada d'albanocosovars que robava habitatges a Mallorca. S'han incautat vehicles, rellotges d'alta gamma i doblers. L'operació Grey Lion s'inicià a principis de l'any i ha acabat amb la detenció de 7 persones a Mallorca, Eivissa i València. Per entrar a les cases feien servir eines i forçaven els bombins dels panys de les portes. Es tracta d'una de les bandes més actives a les Balears. La majoria dels objectes robats els enviaven després a Albània per vendre'ls al mercat negre. Se'ls atribueixen 150 delictes contra el patrimoni. Els integrants de la banda han ingressat a la presó després de passar a disposició del jutge.